Bueno, pues ara anem a parlar amb dos joves estudiants de l'Institut Cotes Baixes. També està així acompanyant-nos un professor. Per què? Perquè d'ací molt pocs dies, en menys d'un mes, se van a fer un rally per Marruecos, si no m'equivoque. És un rally solidari, però en el qual, per poder participar, han estat treballant quasi un any sencer. Què tal esteu? Miquel, professor? Pues molt bé. Miquel Filloy és professor de Dani i de Valerià. Els dos estudiants que un dia van dir, se n'anem a fer este rally Uniride, no? Sí. Ara mos contareu què és això, a veure. Conteu-me. Vas començar, estàvem estudiant a un pis, jo soc de Pego, i és de Castalla, i van coincidir així en... De Pego de Vall de l'Aguar, que m'has rectificat. Bueno, jo visc en la Vall de l'Aguar, però sempre m'han quedat en Pego, sóc ahí mig. I jo estava en un pis, en un company, així, en el coll, vam venir l'any passat, i un amic de la universitat m'ho va comentar l'Uniride, de què tractava un poc, i vam veure uns quants vídeos per YouTube, i li vaig comentar a ell, que era el meu company, que l'havia conegut l'any passat. Que feia poc, sí, ens coneixíem. I em van caure en gràcia i vas començar tot molt bé. I li vaig comentar i em va dir que sí, que endavant, que... que tenen, també tenen la il·lusió de, jo, de fer alguna cosa així. Un mes darrere també un cosí meu em va dir, che, a mi una il·lusió que em faria seria veure tot un rally. I al mes siguient em va dir, che, està allà l'Uni Ride i tal, podria mirar a veure com fer-lo. I dic, che, escolta, que jo sol, ho dic al meu cosí, i damunt que vull fer-ho, que mon anem, decidit. Això per quan va ser, per quin mes va ser? Febrer l'any passat. En febrer l'any passat, això, un any aproximadament que esteu treballant en el tema. Conteu-me, què és això d'Uniride? Perquè estem parlant d'un rally, però no és un rally competitiu, no? És un rally més que superar proves, no? O com? És un rally que nosaltres no hem donat compte que costa de tres coses per aprendre, que és, té la seva part mecànica, la restauració del cotxe que estem fent, la seva part d'anar, com també té el seu cost econòmic, la seva part d'anar a empreses, a veure si el fan un patrocini, a veure si t'ajuden un poquet econòmicament. Aquesta serà la part més complicada, no? Sí. Sí, perquè tenim entonces... zero experiència i al principi era molt gelat tot i no sabíem com... Trucar les portes costa. A poc a poc vas aprenent. I l'altra part, doncs, la part solidària, que és la part la qual l'organització ens diu que hem de portar un mínim de 40 quilos, però nosaltres vam dir, che, doncs anem a fer, ja que anem, i anem una furgona, la carreguem ben carregada, i pa que baix. I nada, vam començar primer a demanar joguets o material escolar per a xiquets, per a pensant en ells, per a que tinguin un futur, per a que puguin jugar i perquè tinguin coses per a la seva joventut. I també perquè nosaltres, la nostra infància ha sigut espectacular, a mi m'ha agradat molt. Pues, també vull que ells tinguin, també volem que ells tinguin una bona infància. I més coses també, a l'institut vam estar parlant d'emportar-nos unes samarretes amb nanotecnologia que permetessin que no es piquin els mosquits, que el que tenen és una particularitat en el seu interior, algunes particuletes, que tu les frotes i fan olor a citronela, les quals pues, repel·leixen els mosquits, que per aquest clima pues, veiem que és algo jo vull una camiseta d'ixes, perquè l'estiu m'han dit afregit els mosquits, aixina que... Són camises infantils de talla menuda, saps? I estan molt boniques damunt. La gent de batxiller el que ha fet és que ha fet el seu disseny i l'ha pintat en coses naturals com ceba i moris i coses així i l'han pintat. I després li han añadit les càpsules aquestes que també són naturals, són de citronela i... Si són de talla infantil crec que a mi no me van a cabre. Bueno, vale, ja veurem com la poses, xicoteta. Miquel, des del principi que vos vam plantejar el projecte, vosaltres us heu apoyat des de quasi l'inici, no? Des de que l'hem conegut, jo vull fer o dir, comentar, que això va néixer d'ells, completament d'ells, i evidentment nosaltres des del moment zero vam voler apoyar estos dos aventurers. Clar, perquè són aventurers, perquè ara mos contaran tot el procés que tenen, perquè des que trien el cotxe l'elaboren ells, ara mos ho contaran tot això. Però una de la filosofia de l'institut és plantejar reptes i que ells puguen resoldre's, no? Problemes reals de la vida, situacions reals, perquè la vida no és ni són assignatures classificades de 8 a 9, o sigui, són problemes reals, i això ells van veure l'oportunitat. Torno a remarcar, naix d'ell, però nosaltres des del principi també estem darrere, els hem ajudat en instal·lacions, econòmicament un poquitiu, en el que hem pogut, encara que ells s'han buscat molt bé la vida.
o estan intentant buscar-se, nosaltres també estem darrere ajudant-los. També vull fer comentar que l'AMPA també està darrere, l'AMPA de Cotes Baixes. I res, són uns valents. La veritat que ara que busquen competències transversals, un poquit com buscar-se la vida o capacitat resolutiva, ells estan fent-ho. Clar, perquè a veure, a l'institut sí que és veritat que vas, aprens matèries, però després quan ixes i el trobes en la vida real, pegues unes guantades que flipes. No és la realitat. No és la realitat. Entonces, si ja des de que estàs en el col·legi, en l'institut, estàs començant ahí a aprendre coses i tens les dues vessants, la part teòrica, la part de classe, i després, jo no sé quan ens dediqueu a construir el cotxe, pel matí, per la vesprà, quan teníeu classe, a veure? Pues, tenim classe per la vesprà, pels matins vam parlar en el departament i vam demanar el permís per a poder anar, perquè de normal tenim que estar supervisats per un professor. Però clar, com el nostre cas és un poc excepcional, vam arribar a un acord de nosaltres no l'encarreguem de deixar-ho tot com està i de mantenir-ho tot, però també volem de poder anar a l'hora que puguem, perquè estem compaginant tots els estudis i el projecte. Els matins que no tenim exàmens o treballs, sempre anem allí de bon matí a treballar i a Quantes hores esteu allà en el centre, aproximadament? Pues, a les 10 estem per allí, a la 1, 1:30 anem a casa, dinem i tornem a les classes fins a les 8:30, 9, que acabem. Quasi tot el dia. Sí, estem tirant-hi 9 hores. Està buscant-se la vida, està molt interessant això. Veure-los com poquet a poquet. I clar, ells ens pregunten a nosaltres, no? Moltes coses, que algunes coses que nosaltres tampoc sabem, eh? I no referis a coses tècniques, vale? Que possiblement sí que les controlem més, sinó, ostres, Miquel, hem tingut el problema de o com podem fer per aconseguir això, més també relacions en l'entorn, no? Les empreses que els han apoyat i tal. I està molt guai, és molt interessant veure'ls també ells al principi, com estan en una situació i ara completament estan en una altra, no? Clar. Ja veus que diuen, ostres, estan buscant la vida. Al principi anàvem un poc de vagues perquè no teníem clar ni com anar a les empreses, ni com fer això, ni com gestionar. Quan van comprar el cotxe, perquè és que era més econòmic, van tenir que nosaltres anar a Alacant a canviar el nom, en vez d'anar a una gestoria, ho van fer nosaltres càrrecs d'agarrar tot el papeleo i tot, i anar allí, presentar-ho. Això, per exemple, jo no sabria fer-ho. Problema real. Però damunt es va complicar el tràmit, ens diuen que estava embargat, que havien d'anar a una altra sede allí, a Hacienda, per demanar no sé què, vam estar tot el matí pegant baix per Alacant. La burocràcia, que és complicada. El coixo que anava per allà les muletes. Que vaig pegar un bag i anava les muletes per allà. Va ser un poc... Però bueno, al final del dia vam aconseguir, a les 2 van canviar el nom de la furgona i ja està. El empeño i estar ahí, mira, ser pesat, que t'ho arregle, no? Ahí estaria, anem a veure ara un vídeo que està, mentre estem parlant, en el que es veu el vehicle. Bueno, ahí són un poc les empreses, no?, que vos estan ahí apoyant. Que són unes quantes, eh? Són algunes d'Alcoi, altres de la meva localitat, altres de la seva, m'has fet un poc... I n'hi ha diverses. Vau triar un cotxe, heu parlat d'aquest cotxe que vau comprar, perquè no es pot competir o no es pot fer aquest rally en un 4x4, té que ser un vehicle... Un vehicle més antic de 20 anys i que siga a tracció davantera o darrere, no pot ser 4x4. Per a complicar-nos... El motor té que ser original, crec que també, no? Sí, pot cilindrar, no pot ser... Nosaltres mateixos tenim un motor un poc més gran perquè és dièsel i l'organització ens penalitza en un poc de temps. No és molt, però ells busquen que sigui mecànica senzilla i que sigui el més fàcil, el més econòmic. Allí de normal van Pandes, 2C5 i això. Nosaltres vam agarrar una C15, que és un poc més robusta, però volíem també una furgona per poder portar el màxim de material. Quant de material heu aconseguit? 40 quilos més? Més de 40 quilos. Jo trobo, no ho ha pesat, però uns 100 fàcils. Uns 100 quilos fàcils. I encara m'ha acabat. Això també va fer que compliquen un poquet més el que és el trajecte, no? No, perquè nosaltres... Complica de sí fins a Algeciras, que és on arribem. Després allí ho carreguem en camions de l'organització per tindre 10 quilos i es portem cada un nosaltres. Però tot l'altre és sobrants. Ho posem en un camió i ells m'ho segueixen en l'organització. Ahí tenim... Això és el vehicle, no? Sí, això és el vehicle al principi. Bueno, com estava, que estava en un bancal, feia 2 anys que estava abandonat en un bancal. Estaven en un bancal, li vau tindre que anar per ell. Ahí la vall de la UAR. I el vam arrencar conforme vam poder i vam anar fins a ma casa i ahí ja... I això és el moment que l'arrenqueu i és el moment que ha arribat a casa? No, això és el moment que el portem a l'institut. Correcte. En una grua el vam portar a les Cotes Baixes i ja vam començar a desmuntar-lo. Ja està mig any allà dins sense eixir. Va girar amb Nadals i la veritat és que respost molt bé i anant tot molt bé. Heu pogut provar ja i tot, no? Clar, desaven perquè no l'havíem provat encara. Era un poc...
La supervisió suposa que de tota la feina de posar en marxa el cotxe, pues hauran ajudat els professors, no? O no? Som prou autodidactes. Quan tenim la xina que molt les tanquem, sí que anem, per favor, per vindre i tenim una maneta, perquè no tenim un supervisor en mecànica. Tots els mestres porten molt bé i quan preguntem venen, però ells tenen també les seues classes, les seues coses. I ha de ser una cosa externa també un poc, que ho han clavat, però que ara ells estan els seus projectes i... Nosaltres hem sigut un poc més autodidactes. Però una maneta, una cosa sí, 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 la maneta, sí. A Miquel diu, bueno, sí, un poquitiu, sí, sí. Un poquitiu. Bueno, però ja prou. Està molt bé, està molt bé que, pues, que s'espavilen, no? Que s'espavilen i que... No els ha fet falta molta ajuda, eh? No? En la part tècnica, en absolut. Això vol dir que ho controleu, tot molt bé. Sí, què esteu estudiant? Què és el que... Automoció. Automoció és dos, eh? Este any és xapar pintura. A xapar pintura és el que estem veient ara mateix. Correcte. També que el que més està complicant, perquè quan són C15 estava golpejat. Té 27 anys i estava en un mancant, no vull dir-te com estava. Estava guapeta. Sí, sí, sí. El que ells no compten, i això sí que no ho han comptat encara, és que quan ells calcarrat li faran un dispositiu que desplega unes ales i arribaran, arribaran volant, volant fins al desert. M'ho crec, m'ho crec. Com és aquest circuit per el desert? Quants quilòmetres? Per on aneu a passar? Quina dificultat té? Nosaltres hem calculat uns 3.500 i 100 del coll i tornant al coll. Si li restem 500 del coll al Algeciras i 500 de tornar, seran uns 2.500 per allà. 2.500 per el que és Marroc. Sí, per el que és les etapes i tot això. Per quines zones aneu a passar? Pel desert? Passarem pel desert de Erchebi, es diu. També passarem pel poble, me'n recordo, de Marrakech. També passem per més pobles, però no me'n recordo els noms. Per l'Atlas. La zona és una complicada, eh? Sí, sí, jo vaig estar fa, crec que un parell d'anys i les curvetes que n'hi ha per a muntar són guapetes. També l'organització fa que sigui un poc complex, passem per dunes i això, i s'estaquen tots els vídeos de la gent que ha anat antes, i s'estaquen, i companyerisme d'ajudar, d'extraure's, i portem també pales i pales a tascar els cotxes. I planxes, clar, per a posar-les en baix del rodador. Que t'atasques, ho poses davant i t'ajudes. I és això, busquen també que moltíssimes complicacions al llarg del viatge per nosaltres solucionar-ho i si ja no, també n'hi ha mecànica 24 hores d'assistència i sanitària també n'hi ha. Però l'organització el que busca és que ens busquem un poc la vida i que ens manegem. Quin és el perfil dels participants? Sou tots estudiants? Sí, d'entre 18 i 28 anys. Estudiants d'alguna cosa en especial? No, o el que vulguis. Sí. Sobretot sí que va prou gent de universitats. Però nosaltres estem en un institut, però vam dir, i per què nosaltres no? I ja ho davant. Si no hi havia ningú punt que digueu que ho prohibirà, doncs teniu la mateixa oportunitat que els altres, no? Té que ser en estudiants. Les universitats també són més grans, també tenen més contactes i és un poc més complex a l'hora d'anar. Quan tu vas a les empreses, dius que vés d'un institut i el fan cas, però si dius que una universitat com que té més pes a nivell d'estudis... Ja, però l'institut del Cotes Baixes també té molt de nivell, eh? A veure, tu vas tocant i dius que vas del Cotes Baixes i si no t'obrin enseguida... No, no, si no el coi es coneixen prou, es coneixen prou. No cal ser d'una universitat, tot fet. Ara que no, eh? Moltes coses que he fet. Efectivament. Quanta gent està prevista que participeu? I si vol dia 15, no? De febrer. Aixem un poc entre, el 15 hem d'estar ja allí. En Algeciras. En Algeciras. Des d'ací al coi, des de quan hi sireu? Quin dia hi sireu? 13 o 14, potser deixem dos dies per anar-te a la viatge. Però no te n'agobies, com és la primera volta també que agarrem un ferri, no sabem això, quantes hores de... si hi haurà retras o qualque coseta, entonces... El ferri també s'heu hagut de buscar vosaltres, però... No, això ja entra tot. Una volta arribem allà a Algeciras, d'allí per acabar ja és tot. Ja tenim el pes de l'organització, ajudant-nos un poquet. Nosaltres el que hem fet ha sigut parlar amb un altre xic que està ací, que és amic nostre, que també és de Pego, que està fent-ho en una colla que són a la universitat. I hem quedat amb ell i amb un altre xic que està a la Universitat de Politècnica de València, per així, en plan, estrès des del coll i això, per anar-me'n per allà. Sabeu més o menys quanta gent va participar i d'on són i tot això? Més o menys uns 150-200 equips. D'Espanya o de...? Entre Espanya, Portugal i Andorra. Tota la península. Seria una experiència xula, no? Esperem, perquè... Esperem, jo crec que serà, perquè això... Té que ser... Que anirem informant-nos. Sí, hem de gravar tot i... Home, a mi m'agradaria que quan torneu, si heu gravat coses, posem un vídeo a la tele i veniu i comenteu a veure com ha sigut, si ha sigut difícil, no ha sigut difícil, si el cotxe ha arribat fins al final i no us ha dado problemes, si ha quedat atascat, qualsevol cosa d'aquestes, no? També com ha sigut la zona, si era com si ho imagineu, no si ho imagineu... La reacció dels xiques quan es doneu a jugar... També les experiències de vida que
tindrem en el viatge, també esperem que sigui. Quant té previst que dure? Quants dies? 9 dies. 9 dies. No. 9 dies, està bé. El temps, què vols farà? El temps... Farà fred, no fa fred... Bon, dit que... Temperatura? És desert, pel dia farà calor, però per la nit farà fred. Dormir i tot això també... Dormir i tot això també ho teniu arreglat. Hi ha 3 dies d'hotel, després n'hi haurà 4 nits que l'organització ens munta una carpa a meitat del desert, perquè com anem pel desert, pararem allí, pues, ens munten allà unes dutxes i per menjar i això, i nosaltres dormirem allí en tendes. Això crec que és la més bonica que n'hi ha, eh? I després n'hi ha un dia que farem vivar, que és pues, sense res. Una tenda de campanya, te prepares ahí, tu i 4 col·legues que facin. Allí mig del desert, també. Allí mig del desert. Mira, Isaac, jo he estat una vegada dormint enmig del desert, sense més, i crec que és la cosa més bonica que he vist en la meva vida. Són coses que recordaràs sempre. Esteu aprenent a construir el vostre cotxe, a buscar financiació, papers... També esteu explicant el projecte, sí, no? Sí. Això costa molt d'explicar, perquè vau estar en l'Àgora en la trobada solidària, crec que va ser. Sí, l'Àgora va ser... Perquè va ser la primera volta també, hi havia més entitats, i això va ser com la primera toma de contacte, i va ser així, agridulce. Va estar bé, però... Després sí que vam fer una festa en Pego, que la vam organitzar nosaltres i era gent que coneixíem i ahí sí que va ser tot millor perquè era més familiar també. I hem anat a ràdios, a premsa també, les províncies i això també hem eixit i estem manejant-nos. És que la gent... Clar, estan defendent el seu projecte, no? És com que la vida real tu tens un projecte laboral o que siga i tens que defendre-lo davant d'altres empreses, davant de compradors, no? Estan buscant la vida per tot. És el que després d'este eixiran i no semblarà tot fàcil, perquè la veritat és que el repte era atrevit des del principi. Ara és cert que ja començava a veure's enfilat, no? Però, ostres, has vist les imatges del cotxe? Sí, sí, sí. Quan el traia en el mancat. Això seria un vesper, això no l'he de ser. Un vesper, doncs no traieu vesper mentre estàvem reparant la furgona, mare de lliu. Era com si ho imagineu tot aquest procés, des que va dir, anem a fer-ho. I a mesura que no ho ha anat passant obstacles... La veritat és que no. A mi em va dir, anem a fer-ho, vinga, va. I ja començarà a passar obstacles, i mos han pegat bacs, i mos han alçat, i ja som així bé, i això no, però poquet a poquet hem arribat ací. Hem anat aprenent. I al final... I falta també dir que n'hi ha més gent darrere, alumnes, altres companys, perquè són realment els que porten la batuta i els caps visibles. Sobretot la gent del nostre pis, que són 4 i són 2 més, ells s'ha volcat en nosaltres. Companys també de cot, eh? La gent de classe també s'ha volcat prou, i la veritat és que... I quan parles per ahir, les empreses que m'han de parlar, quan ja mos han dit que sí, també s'han volcat en el que faci falta i ha sigut molt agradable perquè hem vist que el que estem fent, la gent com que els agrada i ho apoyen, i la veritat és que és molt agradable i gratificant. El companyerisme és molt important en aquestes coses, perquè estar ahir treballant de forma desinteressant un projecte que al final és d'ells, no? En classe mesclàvem també moltes coses, a vegades fèiem consultes, dic va, anem a intentar. I la veritat és que el camí, el que més ens sorprèn, que hem sigut capaços de transmetre aquest entusiasme que portàvem damunt. I també és una odissea, no? Perquè ves i dius, hòstia, i ara que està enfilat, dius, ostres, es mires i dius, jo... Ja és una realitat, no? Ja és una realitat. Se va provar el cotxe, no m'heu dit, en el mes de desembre. Per anar bé o li falta algun ajust? Anava de mecànica, el que és el motor, està molt bé perquè a part de tenir 27 anys el cotxe, el motor tenia 90.000 quilòmetres i la veritat és que són motors fiables, que sí que han canviat algunes coses, sobretot gomes, que s'han ressecat i anava tot molt bé. L'únic problema és que perdia potser un poquet d'aigüeta per dins d'això, però jo ho han solucionat tot. Ho diré, va ser la prova. Mecànicament estava superbé i tenia alguna cosa de refrigeració que hem millorat ara i ara ja està. L'únic que li falta és pintar, que avui hem demanat la pintura allà, llavors quan vinga allà la pintem. Tinc ganes ja d'acabar, no? I una volta allí, el tema del dièsel, del combustible, portar-ho garrafes o com funciona? Mínim 20 litres, hem de portar un bidó de 20 litres, però per si de cas. Això ja mos dirà quan hem de prenar-lo i quan no. I allí hi haurà punts de repostatge, prenarem el depòsit al 100% i després... Són cotxes que no consumeixen molt, entonces, en teoria, els quilòmetres es fan, però sí que ens han dit que portem un... Un bidó, per si acas. N'hi hagués resaltat que no és competitiu, més que competitiu és anar fent proves, superant proves i coneixent la zona. Nosaltres l'anomenem un viatge aventura.
Una aventura. Amb gent, però al final és per gust, perquè és una solidària. Correcte, sí. Una aventura solidària, totalment. La millor forma de dir-ho, no? Com ho vau conèixer, este projecte? Alguno dels dos, qui... com ho vau conèixer, el rally? Pues jo vaig parlar amb el xic que està a la universitat, que ell volia fer-ho, però clar, estava pendent de que li digueren que sí i tal, i m'ho va dir a mi. I jo em va agradar molt i em vaig llançar i vaig dir, che, anem a fer-ho, anem a fer-ho. I ell em va dir que sí, i vaig dir, pues mira, ja som dos. Després vam parlar en casa. En casa m'ho van dir que sí, perquè ens vam explicar. Al principi a ma mare no li feia gràcia perquè van dir que vam anar al desert en un cotxe de més de 20 anys. Que ja me diria mai, doncs em va el meu fill, no? Però li vaig explicar que hi havia una organització, que era... Li vaig explicar bé i va dir, pues si ho veus, clar, avant. L'institut també va vindre un professor a explicar-nos els projectes que hi havia a l'institut i jo li vaig dir que si podia plantejar un altre projecte i m'ho acceptaven i em va dir que si ho presentava bé no hi hauria ningú problema. I ja quan ens van dir tots que sí, ja estàvem dins. Ja no podem tirar-se res, ja està tot ahí. Bueno, pues ara sols vos queda el dia 12-13 Circ Avellà i al tornar-vos espero si ha trobat a la tele, que graven, tu dilos, que graven vídeos i cosetes que... Portarem així a dos camaretes d'estes. Correcte, la GoPro ahí en el camp. I unes xilaves, unes xilaves. Pues també. Que mos parten xilaves. No, que no el gasten, que no el gasten els diners, que disfruten per allí, que s'ho passen molt bé, que visquen esta experiència que té que ser superxula i segur que s'ho passeu molt bé. Seguríssim. Un plaer que estigueu així. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Gràcies també per estar així i per tindre alumnes en aquestes iniciatives tan xules. Està fent increïble, eh? Estem orgullosos. Tots estan bé. Això ho diu el professor, eh? Està molt bé, eh? Això té mèrit. És veritat. Perquè quan tornen... És molt bon professor, eh? Quan tornen, estic segur que tindran moltes xiques que voldran compartir l'aventura, eh? Bueno, de moment n'hi ha que aprovar i ho aproveu tot, no? Tot endavant. Veus? Compatibilitzar les dues coses també és molt important, eh? Lo normal és fer la pilota als alumnes al professor i així és perquè... La prova és esta. El que tenen que aprovar és això. La veritat és que ha arribat un punt que cada dia estem jugant-nos més en el projecte que en el curs, entonces estem portant el curs superbé, però quasi que li poses més ganes i més temps al projecte que al curs. El curs ja és... És llevadero. En el currículum pesarà molt això. En el currículum després això pesarà molt i a la vida real també. Que la furgona estem com involucrant molt els treballs de classe i això estem clavant-los molt. El que és tema de xapa i pintura, tot és tema de classes. El que és tema de... Aplicar. Aplicar el que s'aprèn en classe. Ahir mos donen logística. I logística, l'Excel i tot això, també estem fent Excel per aportar la comptabilitat, per aportar-ho tot bé. I després tenim un altre que mos ensenya a fer vídeos, a parlar en l'Inventor, que han fet uns clauers per a vendre'l i el dies cotes baixes m'ho ha financiat en l'impressora i en el plàstic. A uns clauers d'estos en 3D? Sí, nosaltres hem fet el disseny, nosaltres hem fet el disseny en l'Inventor i l'institut ho ha imprimit i ara estem... Està tot tan... Erredo, vull dir, tot. El segle el tanquem perfecte. Perfecte. El tanquem. Enhorabona. Moltes gràcies. Enhorabona pel projecte i que isca molt bé. Lo dic, pues espera el tornar, vale? Moltes gràcies per estar ací. Un plaer. A vosaltres. Bueno, pues seguirem l'aventura d'estos joves, una aventura fascinant i espero que s'ho passen molt bé en estos 2.500 quilòmetres aproximadament que tenen que fer per el desert. No se'n vagin, que ens queden moltes coses per contar encara.